Al matí la mare que el va parir. Després de Cançons Actualitzades arriba Cançons Actualitzades volum 2. No pot ser que m'estan trucant conduint pel túnel del Bruc. Si l'agafo em poden multar o l'estamparé contra el mur, però despenjaré perquè tinc instal·lat un Bluetooth. Jugo amb la Play, li foto molt al FIFA Online, però últimament la DSL em va fent salts, truco a Gestel, m'atén la Gladys de Bogotá, m'acaba dient: señor, no le puedo ayudar. Devuélveme la wifi que me la han robado. Y miro en YouTube y se queda parado. Devuélveme la wifi que me la han robado. Tengo al menos 20 tíos conectados. Y cuando mi vecina mira sus recetas de internet, a mí se me para el Walking Dead, me pone buferín. Cançons de tota la vida, actualitzades o alguna cosa semblant. GoPro, la càmera al cap. GoPro, amb esparadrap. GoPro, faig una immersió. GoPro, per dins del besòs. GoPro, i no hi ha corall. GoPro, ni peixos llampants. GoPro, i acabo gravant. GoPro, una bossa de Lidl flotant. Cançons actualitzades de tota la vida. No la podràs comprar a les botigues. Deu ser per alguna cosa. Instagram, hi ha fotos de gats i també fotos de tallats i 1 milió de peus sobre el sofà. Instagram, i que bé que queda amb el filtre color sèpia que li dona aquell toc vintage. Instagram, cançons actualitzades volum 2. La mare que el va parir. Al matí la mare que el va parir. Líders.